Ja som al mes de març i això vol dir que ja estan obertes les inscripcions als pròxims cursos de català d'Easy Catalan. El pròxim trimestre comença els dies 7 i 8 d'abril i com que aquests dies ens esteu enviant preguntes sobre la inscripció i sobre els cursos, hem pensat fer un vídeo per respondre algunes de les més habituals. Som-hi! La primera pregunta és: en què consisteixen els cursos? Doncs tenim d'una banda els cursos normals, amb teoria, exercicis i també molta pràctica, perquè en els cursos nosaltres fem molt d'èmfasi en la part d'expressió oral, però també tenim grups de conversa, en els quals l'únic que es fa és parlar, amb moltes activitats de conversa. Són 24 sessions de 60 minuts, en grups reduïts de 3 a 6 persones i sempre en línia. A més, fem aquests cursos en horari de tarda, per tal que aquells de vosaltres que viviu a l'altra banda de l'Atlàntic pugueu participar-hi. La segona pregunta és: a quin nivell m'he d'apuntar? Potser has après el català de manera autodidacta pel teu compte i no tens clar quin és el teu nivell actual. No et preocupis, apunta't al nivell que tu creus que tens, nosaltres contactarem amb tu per fer una breu videotrucada de 10-15 minuts i si veiem que no tens aquell nivell, et proposarem una alternativa. Tercera pregunta: quina diferència hi ha entre les classes en grup i els grups de conversa? Tenim classes en grup en les quals es fan exercicis, gramàtica, una mica la teoria que podríem trobar en un curs normal de llengua, també expressió oral, però també tenim grups de conversa en els quals ens centrem exclusivament a parlar, a través de moltes activitats i sobre molts temes diferents. I la quarta pregunta diu: puc canviar de grup si trobo que el nivell és massa fàcil o massa difícil? Sí, això sempre es pot fer. Si per qualsevol motiu no et trobes còmode o còmode en el grup que t'ha tocat, et plantejarem algunes alternatives, que poden ser canviar a un altre nivell, canviar a un altre horari, a un altre grup, canviar a classes particulars o sempre hi ha l'opció de tornar-te els diners. Si entreu a la web classes.easycatalan.org trobareu tots els grups, nivells, horaris i preus, també la informació dels professors, on podreu llegir una breu descripció de cada perfil, de cada professor, i finalment els passos per fer la inscripció. Doncs ara ja ho sabeu. Si voleu inscriure-us als pròxims cursos d'Easy Catalan, aquest és l'enllaç, classes.easycatalan.org. I si teniu més preguntes, deixeu-les als comentaris.